Sí, en constituir una comissió tècnica entre la Conselleria i la Diputació i anem a treballar en aquest àmbit que, com ja sabeu, en els pressupostos que vam aprovar l'altre dia, l'àmbit, si diem que hi havia dos àmbits fonamentals, un era l'àmbit municipalista, l'àmbit municipal, i l'altre l'àmbit social. I a més, com hem tingut avui ocasió de comprovar, aquesta vessant social de la conselleria se farà especialment activa també en l'àmbit municipal. La Diputació de Castelló, com la Generalitat Valenciana, que les institucions estan per a cooperar, per a col·laborar, no per a competir entre elles, no per a donar-se situacions on una mateixa institució arriba, arriben dues institucions al mateix puesto i n'hi ha necessitats que no les cobreix ninguna de les dues. I així anem desbrossant el caos que ens trobarem per a anar a un sistema ordenat, planificat i organitzat. I en aquest sentit, en el primer trimestre del 2020, el servei del centre d'acollida de recepció passaria a ser directament gestionat per la Generalitat, diguem, assumim aquesta competència, que no se farà en Penyeta Roja. Passarà a Verge del Llobregat.